PSM i Entesa es preparen per a les properes eleccions de 2011, proclamant el seu menorquinisme polític, la defensa del PTI i reivindicant el Consell Insular com l'autèntic govern de l'illa. Els prop de 40 assistents a la 18a Assemblea General del PSM i Entesa, celebrada aquest dissabte a Amó, han aprovat per unanimitat l'informe de gestió presentat per la secretària general del partit, Toni Allès, avalant així la tasca del secretariat durant els últims 3 anys. La convocatòria ha servit per analitzar la situació política actual i preparar el partit de cara a les properes eleccions autonòmiques, insular i municipal de l'any que ve. Durant la seva intervenció, allà es va proclamar el menorquinisme polític del partit, la defensa del paisatge com a element vertebrador d'un model d'ordenació del territori i d'una economia diversificada, a la vegada que reivindicar un Consell Insular fort en el marc de l'arquitectura institucional de les illes, enfront dels atacs del Partit Popular contra el PTI i la protecció del sòl rústic i qüestionant el paper de la corporació insular. En aquests darrers 3 anys, va dir Allès, no s'ha aconseguit resoldre la llei de finançament que ha de permetre que el Consell sigui l'autèntic govern de Menorca i, per altra banda, va reconèixer que les dificultats econòmiques han estat un entrebanc per assolir alguns dels reptes plantejats a l'inici de la legislatura. També per unanimitat es va aprovar l'estat de comptes del partit i es van modificar els estatuts de manera que s'estableix la periodicitat de les assemblees ordinàries cada 2 anys i la durada del secretariat executiu en un màxim de 4 anys. Per acabar, també es va mostrar i reafirmar, a través de la intervenció de Maria Josep Morell, el compromís irrenunciable del partit contra la violència de gènere en una setmana significativa donat el passat dijous a celebrar el Dia contra la Violència de Gènere.